Amigues, amics, hem arribat a Amsterdam. Deutsche Bahn NS International, thank you for your journey with us. We wish you a very pleasant day and looking forward. Bones. Aquí bàsicament us estava dient que la primera impressió d'Amsterdam m'havia encantat, que m'agradaven molt les casetes amb els canals i tal, i en aquí, concretament, estava dient que ens havíem menjat les millors patates d'Amsterdam, teòricament, i que també eren les millors patates que havia provat jo. Aquí exactament dic 10 de 10. Ah, sí, dèiem que tots els carrers estaven plens de menjar i de coses de menjar, i que tot ens feia molt bona pinta, que ja havíem fitxat unes tortites perquè algun dia ens les aniríem a menjar, i això, que la primera impressió molt xula, tant per paisatge com per menjar i com per tot. Estem al Albert Kuip, o com es digui, Market. Molt guai, molt cookie, molt d'Amsterdam tot. Oh, tots els mitjons. I continuo dient que aquí tot fa molt bona pinta. I ja està, m'ho menjaria tot, els formatges, els gofres, les peps, tot. Ha arribat el meu gran moment. El meu gran moment on em menjo el gofre típic d'aquí. En plan, si us hi fixeu, són com dos de prims i al mig hi ha caramel. Aquí, oh my god, ja està, m'estic enamorada. Acabem de sortir al camp pel túnel de vestidors Tupros amb la música aquesta, en plan, com si estiguéssim sortint al camp real. Primeres declaracions, senyor Duixac, com planteja el partit avui? Sí, partit del partit. Bona tarda, amigues i amics. Ja hem acabat de l'Ajax Arena. L'Ernest està molt content a l'Ajax Arena. La Rosalia. I com es diu? I ara estem en Barquito. O sigui, vam pillar lo de l'Ajax i això en el mateix pack. I ara estem al Barquito aquí, modo friquis total, amb uns superauriculars, que teòricament l'audioguia està en català. Ja veurem si és català de Barcelona o català de Google Traductor. I ja està, pues ja us aniré ensenyant. Hola, Pato! ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Et va bé el dia? Per què ets tan lleig? Has dit lleig? Sí, però això se n'està anant. És broma, ets un guapo. Hola. Com estàs? És ultra cookie la guia en català. Si us fixeu, allà dalt hi ha un columpio. Estem preparats per aquest dit, que hem de preparar les càmeres i estem preparats. Oh my god, quants de ponsitos que es poden veure a través del ponsitogram. Yo sé que no és culpa ser milionària. Com si ploguessin sant els bitllets pels aires. Bueno, crec molt que això és l'Adam Plat. Sí. Hi ha un senyor que fa bombolles. Bueno, hem anat a sopar. Sí? Hem sopat, com es diu, una cosa perquè, o sigui, jo de passada li he dit, Ernest, he vist un lloc que fan com un tipus de crepes que pot estar bé. I hem dit, bueno, doncs anem a menjar. I hem anat allà, i, o sigui, era tipus, t'ho portaven en mode pizza, perquè t'ho portaven obert, i t'hi posaven formatge i no sé què, i d'això. Sí, clar. Has de veure el gènere. Que els has ensenyat el gènere o no? No, no us ensenyaré el gènere, però bueno, estem veient gènere. Pues el gènere està de puta mare, també. A més estava bé. Home, sí. Estava molt bé, hi havia un gènere en especial que... N'hi ha més. No, me quedo amb aquell altre gènere. El que us deia, com veieu estem en el Red Light District, aquí a tope de la vida. Pues que era una tortita, o sigui, el de sota era tortita i a sobre tenia formatge i tal, i pesto, el meu, el de l'Ernest Bacon. I després ens n'hem partit un de Nutella i plàtan, que també estava meravellós, i ja està, vull dir que ha estat un sopar impressionant. I està tot molt roig, i ja està. Que voldries tenir un peli de color blanc, un de color verd, però tot això sé que no puc fer fins al dia que tingui molts diners. Estem en un carrer on hi ha 7 cases, començant per aquella marró d'allà fins a aquesta d'aquí, i cada una representa una nacionalitat. La primera és Netherlands, allò és Rússia, això és Itàlia,
Aquesta és Espanya, que és rotllo Andalusia, això és França, i aquestes dos no sabem què són i ho hem de descobrir. És nostra missió. Amigues, amics, estem al Bon del Parc. Pues un parc. Allà. Només vivim la vida, se sent fucking money, man. Si nada de la dictadura, fucking money, man. Només vivim la vida, se sent fucking money, man. Ara estem a la zona dels museus, on hi ha el Rijksmuseum. Mai sabeu pronunciar aquest nom, tu el saps pronunciar? Què? El Rijksmuseum. Que no l'he vist ni escrit. Segur que l'has vist. Riquis. Riks. Sí, té una K, una J, una S. Rics. Pues ese. I com es diu? I també hi ha el Van Gogh, crec, i altres. I bueno, no entrem als museus, però ens quedem als jardins. Estem en una font molt fantàstica, que va fent així. Sí, no, sí. I pots fer així. Esquitxar l'Ernest. Us explico una cosa. Estic enfadada per dues raons. La primera és que porto tot el viatge intentant mantenir la memòria de la càmera perquè només tinc 4 hores de memòria amb la targeta que porto i és en plan, doncs intentaré gravar lo just per no passar-me. Doncs ara, l'última vegada que m'he posat a gravar, ho he deixat gravant durant la vida i mitja i tinc un vídeo de 53 minuts en els quals he de parlar els primers 20 segons. I ja està. Bueno, total, el que us anava a dir. Que estem jugant aquí amb l'Ernest i acaba de fer un moviment molt injust, perquè l'ha posat de forma de que jo el guanyava, i ja d'esto, i no, malament. I l'ha canviat. No, la peça. Ni he acabat de moure la peça. He guanyat. 2 vegades ja, de fet. La primera vegada no li he dit jaque, i ha dit, pues no compta, tornem. La segona vegada ha començat el moviment i no d'això en sí. I ara, la definició... No, vull deixar clar. O sigui, ha començat el moviment i després ha reculat, quan era obvi que l'estava fent, convençudíssim. Si no hagués estat per la meva il·lusió a la cara com l'ha fet. I la tercera i definitiva li he dit jaque, així com en broma, perquè en plan portàvem com 5 moviments seguits que tot el que feia jo, o sigui, ell movia i jo li posava per jaque, parlant tot el rato. I li he dit jaque. I no ho ha sentit. I diu, no sé què, tornem. No, ja està, ja he guanyat. ¿Se siente? Que sí. Té, la maneta. Que si has guanyat en 5 moviments més. O sigui, hi havia Doctor Strange en plan de he visualizado 1 millón de finales posibles i en ningú no guanya. Exacte. Senyores i senyors, estem al mercat de les floretes. Com a tulipans. Recordeu que ens queixàvem de lo tranquils que estaven els carrers d'Oslo? Doncs bueno, aquí hi ha un ambientasso a les 3 de la tarda, de trap a tope, de música que surt de cada botiga, d'un huevazo de gent, de que el barri vermell ja està funcionant a tope. De la Big Black Mama, també. Espectacular, i a tope amb la festa i ja està. Nosaltres, com a grans crítics d'esglésies i de la vida que som, quilques, hem decidit que aquesta, que no es veu bé, però bueno, és el top. És la millor del viatge, pues. Com que no es veurà res, o sigui, no sé. Hi ha mucho detalle y muchas cosas. Amsterdam té façanes molt, molt estretes, però estem davant de la façana més estreta. Us ho juro que en plan, el que ens estem entrebancant aquest viatge no és ni més normal. El que us deia, estem davant de la façana més estreta. És la porta. I ja està. Es mereixen saber. O sigui, l'Èlia i jo anem un promig de 5 entrebancades cada un per dia. Fàcil. I algunes de susto. Però al principi només era jo en broma, després deia... Sí, a mi se m'ha enganxat. Sí, i ja. Bueno, no, això, que cada vegada més a més van a pitjor. Amsterdam està siguent brutal. Vull dir, o sigui, des que hem arribat a Amsterdam, jo no sé si és que estem mirant el Photoshop tot el mato. O que el terra està molt malament, perquè hi ha força explots, En plan, Sí, també. Si estiguessis atenta, no et menjaries els tots. Al principi era en plan així, i ara ja és que volem, o sigui, saltem unes coses... Jo crec que avui hi ha hagut 3 persones que els he fet riure per parlar més. Sembla un pallasso, o sigui... Bueno, ja està, total. Que això és l'entrada de la casa. La casa és perfecta per mi. Sí, però és que les rises es vol posar catxes. I llavors ja no passaria. Després no entraria per la porta, però és que com que aquí ja tots són alts
I catxes, perquè n'hi ha molts de catxes, a l'Ernest ha decidit que es posarà catxes. Clar, és que no pot ser això. O sigui, veus gent amb braçacos, hi havia un que anava en el tramvia i estava apujat, i dius, és que rebentarà el vidre al tramvia i tot, com el petit més. Total, que aquest senyor no viu en aquesta casa, perquè és que no passaria, i ja està. Bueno, jo havia vist un lloc per menjar pastís de poma, vale? I venim aquí i veiem que tothom n'està menjant. I mirem la carta i només hi ha coses salades. I ve el noi i diu, què voleu? I dic, teniu en plan carta de postres? I diu, tenim pastís de poma. I ja, està com, bueno, pues, pastís de poma, easy. Estem nosaltres contra el nostre enemic. Bueno, enemic no, segurament, amic. L'Ernest també ha fet, en plan, ha mirat els de la taula del costat i ha dit, vull jo. I ja hi ha un cafè mit normal. I ara, per reacció en directe de l'Ernest menjant-se'l. Un moment, faig la foto. Sembla una truita de patates. Sempre ho he pensat, que el pastís de poma sembla una truita de patates. Bueno, Ernest, reacció en directe. Ai. Pues l'estic liant en directe. Sí, la nata és molt bona. Coses del directo. Aprovo molt. Té molta canyella i tal, No podia ser dolent. però és bo. Arriba a ser dolent i dius, què cony està passant? Perquè només fan això. Soc una crac, m'ha tornat a passar el mateix que al matí, de que he gravat durant una hora seguida, i ja no tenia memòria, però ara ja ho he aconseguit. Retallar l'altre i torno a tenir una hora més per explicar-vos coses que bé. I ara ens hem menjat el pastís aquell meravellós i hem anat al Museu del Formatge, que és superpartit. Vull dir, o sigui, realment és una sala i ja està. Però bueno, bé, podies provar formatge i tal, i bé. L'Ernest està aquí, que té mal de panxa, pobret. Vale, ja se m'ha passat. Ja se t'ha passat? Que sí. O sigui, estava aquí sentat, com concentrat mirant a l'aigua, perquè estem aquí del chill de la vida, sentats. Hem vist que molta gent ja ho feia i hem dit, doncs ens apuntem. Tenim més vestits nosaltres, però. I com es diu? No ho havia vist. Estem esperant a que ens toqui hora per anar a veure a la casa de l'Anna Frank, però és que hem demanat hora d'aquí molta estona. Però bueno, la vida. Doncs això, que estava l'Ernest sentat mirant a l'oceà i diu, estic estudiant el meu mal de panxa. I què, t'has concentrat i l'has aconseguit fer desaparèixer? Amb el poder de la meva ment. Que bé. Ens posarem morenos, tu. Holding más, hits on my covers de diamants. Y uno globo que había el bang bang. Que te